Felicitat a tothom per haver vingut aquí, per venir una vegada més a commemorar aquest Tractat dels Pirineus. Enguany hem tingut de canviar una mica les coses, el programa. Llavors, quan s'acaba això, en general, bé, us donem un parell d'hores per anar a visitar el centre ciutat, avui no serà possible. Quan s'acaba això, agafarem les torxes i marxarem amb les torxes, farem una marxa de torxes fins a la casa musical i allà continuarà el programa. Ara la lectura del manifest. Un any més ens trobem aquí, al peu del Castellet, per commemorar la firma del Tractat dels Pirineus. L'any passat ens vam trobar nombrosos per recordar que feia just 350 anys que el nostre territori havia estat annexat a l'estat francès. Una manifestació que s'ajuntava amb la del Correllengua, que després de recórrer el conjunt dels països catalans es clou al nord del nostre país. Aquesta trobada és també l'ocasió per fer un balanç del que ha passat a casa nostra, a Catalunya Nord. I malauradament no podem dir que les coses hagin canviat gaire bé. Fa un any denunciava la situació difícil de la cultura popular i particularment del correfoc i ball de bestiari, que les directives europees i els estats condemnen a morir. Demanaven des d'aquí que els elegits que ens representen a París fessin el necessari per adaptar la normativa i permetre així que es fessin correfocs a Catalunya Nord. Però no ha sigut el cas. Els diables i bruixes del Riberal, Hamlet, el drac del Riberal, han estat condemnats a la il·legalitat sense tenir dret a la paraula. Aquestes reivindicacions culturals, però no tenen sentit sense les altres reclamacions com la lingüística. Any rere any, les nostres institucions fan simulacres en defensa de la llengua catalana. Simulacres que no se concreten mai. La Carta de la Llengua Catalana, signada pel Consell General, la promoció del català, segons una votació del Consell Municipal de Perpinyà, i el centenar llarg de mocions aprovades per municipis nord-catalans a favor de la llengua catalana són la prova d'una voluntat de canvi de la població ressentida pels polítics, però una demanda que no s'acaba de traduir per actes concrets. Al costat d'aquestes exigències culturals i lingüístiques, no podem oblidar l'actualitat social i política del país, però també dels estats que pretenen governar-nos. Enguany, l'estat francès s'ha posat a la llista negra pel que fa a les polítiques migratòries, recordant les èpoques de Vichy més dures i basant-se en discriminacions ètniques escandaloses. Ha posat en marxa l'expulsió d'una població només per ser el que són, roms. Una mostra més que la suposada obertura de fronteres europees és una farsa a la mercè dels estats, una farsa que es visualitza amb una imatge força contradictòria. Mentre se desmunten els barracons duaners a la Jonquera, se demana a roms de creuar una altra frontera per tornar definitivament al seu país d'origen. I sobretot, no podem deixar de banda les mobilitzacions recents contra les reformes de la jubilació, tant a l'estat francès com a l'estat espanyol. Una vaga general del 29 de setembre d'una banda i vagues a repeticions de l'altra. I la implicació a les capitals d'arreu del país és la mostra que els catalans dels dos costats de la frontera tenen clar que no podem acatar sense més les polítiques socials imposades per Madrid i París. Evidentment no podem oblidar el que ha passat a la resta dels països catalans. La immensa onada de manifestacions, consultes i actes que han fet sortir al carrer milers de persones per reclamar el dret a decidir. El dret a decidir d'un poble amb 1000 anys d'història, un poble de 13 milions d'habitants que s'estén de Salsa Guardamar, de Fraga-Maó, un poble amb una llengua, una literatura, una música riques i vives, que volem seguir defensant i reivindicant. Gràcies.